Hola, què tal? Soc el Josep Maria del canal Alta Fidelitat, aquest canal en el que ens submergim en el món de l'alta fidelitat, dels equips vintage, de l'àudio modern i és un canal de divulgació també de la música. Hem estat unes quantes setmanes o mesos a baixa velocitat per una qüestió laboral, ja m'entendreu, i res, una de les coses que tenia apuntades era fer una versió, un vídeo explicatiu, divulgatiu de com podem connectar els equips de música antics, els vintage, que tenien una tecnologia totalment analògica, amb els dispositius moderns, els ordinadors, les tablets, els telèfons mòbils. No? Com podem unir aquests dos mons tan macos que és lo vintage, lo analògic, lo físic, no? Aquests potenciòmetres, aquests amplificadors tan macos, aquests altaveus, i la comoditat del que són els dispositius moderns, no? El consum de música per internet a través de Spotify, de Tidal, de Qobuz o inclús de YouTube. No? Volem veure o mirem molt sovint vídeos de YouTube i ho veiem amb molt baixa qualitat. Potser ho veiem a les pantalles grans, però el so no s'acaba de sentir bé. Com podem escoltar la música que hi ha a les xarxes d'una bona manera utilitzant els nostres equips vintage? Doncs el vídeo d'avui és de divulgació de nivell baix, d'iniciació. Així que les persones que d'alguna manera ja teniu aquest coneixement, doncs em disculpareu, però tothom té aquesta necessitat d'aprendre, no? des de l'inici, i aquest vídeo va per aquestes persones, per veure si els animo a començar a utilitzar els equips que potser tenen dels seus pares, o si algun dia van als encants vells i compren un amplificador, com el poden connectar amb aquestes tecnologies més modernes. Doncs aquí tenim els tres elements que necessitem. Per una banda, l'amplificador clàssic. No? Aquest amplificador Sansui, el AU101, era un amplificador dels anys 70 d'entry level, no? Que es deia com d'iniciació, de baix cost. Però que fos de baix cost en aquell moment no significava que fos de mala qualitat, sinó que tenia menys funcions. No? Era una miqueta menys potent, però amb molt bona qualitat. Per altra banda, tenim un ordinador estàndard. En aquest cas és un Macintosh, però podria ser un PC, podria ser un Linux, podria ser una tablet, podria ser un telèfon mòbil, qualsevol cosa digital. Aleshores, aquí són com dos mons independents. Per una banda, el món digital, com ja sabeu, la informació està formatejada amb uns i zeros. És com molt digital, per això és dígit de zeros i uns, i està emmagatzemada en paquets d'informació, amb arxius, no? Que estan a internet o els tinc descarregats en el meu disc dur o en el meu escritori. I, per altra banda, el món clàssic de l'àudio és analògic i funcionava amb electricitat. I com converteixo els uns i zeros amb l'electricitat per poder-la amplificar i escoltar-la pels altaveus? Aquesta traducció com es fa? Els amplificadors antics no tenen aquest traductor. Els amplificadors moderns que podem comprar ara a les botigues ja tenen aquest DAC incorporat. Aquesta peça intermitja ja la tenen incorporada, però els antics no. Així que necessitem aquesta peça intermitja, aquest motor o aquest conversor intermig. I això s'anomena DAC, Digital Analog Converter, conversor digital analògic, que converteix els uns i zeros en electricitat. I aquesta conversió la fan aquests dispositius. I com tota la vida hi ha dispositius de baixa qualitat i d'altíssima qualitat, hi ha dispositius molt baratos i caríssims. En el dia d'avui, en aquest vídeo, com que és d'iniciació, no he anat a buscar el millor DAC del mercat, sinó que he buscat un DAC que tingués altes prestacions, o sigui, bona qualitat de so, perquè en aquest canal en el que estem, Alta Fidelitat, ens preocupem d'això, de l'alta fidelitat, i ja no us mostraria un DAC que no tingués prou qualitat de so. Així que he escollit, gràcies a l'empresa IFI, que ens ha enviat aquesta mostra per poder fer aquest vídeo, un DAC que és de gamma mitja baixa. Què vol dir? Que és de gamma mitja, vol dir que té una qualitat acceptable, d'alta fidelitat, però és de baix cost.
És per aquelles persones que volen començar en aquest camí sense fer una gran despesa. Aquest DAC, com podreu veure, és molt fàcil de configurar. Té un cost aproximadament d'uns 100 euros, però, o sigui, per aquests 100 euros porta incorporades diverses funcionalitats que és difícil trobar amb altres DACs. Entre elles, i les més importants, és que és compatible amb tots els formats d'alta definició que hi ha ara en el mercat, com són el PSM, el DSD, el DXD i l'MQA. No us espanteu, ara no entrarem a explicar aquests acrònims, de què signifiquen cada cosa, perquè això ja seria un vídeo més tècnic que, vés a saber, potser en un futur, si m'ho demaneu, ho faré, ho explicaré. Ara no ho explicaré. Però són diferents formats que existeixen per internet i que nosaltres volem ser compatibles per no perdre'ns res. Així que aquest DAC incorpora aquesta compatibilitat per 100 euros. I aquest DAC, com podeu veure, porta el mínim indispensable per connectar-se i que funcioni. No és un aparell que necessiti configuració. A vegades ens espantem quan ens diuen això és digital, analògic, no sé què, ens pensem que probablement necessitem configurar moltes coses. No, no. Això és de connectar i funcionar. Doncs, com podeu veure, hi ha el panell amb les diferents connexions que podem realitzar. Com ja he dit, ho podem connectar a un ordinador o a un dispositiu mòbil o una tablet o a uns cascos, que ara ho explicarem. I com podreu veure és un dispositiu bastant petitet que cap a qualsevol lloc. Té un disseny bastant acceptable, bastant modular, perquè aquesta marca té altres dispositius com el Fono que ja vam veure, que tenen el mateix disseny i és modular i es poden posar una sobre l'altra. I a part del dispositiu també té el cable de connexió, l'únic cable de connexió que necessitem per connectar a l'ordinador. I és un cable de connexió USB estàndard. Com podeu veure, és com el cable que utilitzem per connectar un ordinador a la impressora o l'ordinador al telèfon mòbil. És un cable USB estàndard. A través d'aquest cable s'alimenta a nivell elèctric el dispositiu i també li envia el so en format digital. Com podeu veure, no hi ha moltes opcions, per tant, no podem fer malbé res i ens funcionarà a la primera. Solament hi ha una posició i això s'agraeix moltíssim. I la sortida analògica, o sigui, per aquí entraran les dades digitals, els 1 i els 0, molt ràpidament entraran per aquí i de manera automàtica, sense que nosaltres haguem de fer res, sortiran per aquests dos borns d'aquí, que són la connexió clàssica d'esquerra i dreta de so. Que aquí tenim el cable que està connectat a l'entrada auxiliar de l'amplificador. Ho connectem aquí i ho connectem a l'ordinador per USB, que és totalment estàndard. I ja està fet. Ja s'activa la llumeta, això vol dir que ja s'han reconegut i l'ordinador ja sap. A partir d'ara, quan jo faci una reproducció de so, ja no se sentiran per als altaveus de l'ordinador, sinó que enviarà el flux digital per aquest cable, aquest dispositiu el transformarà en analògic i l'enviarà a l'entrada d'aquest amplificador. I anem a fer la prova, a veure si és veritat. A veure si el Josep Maria ens està dient la veritat o no. Bueno, obrim l'amplificador, pugem el volum, seleccionem l'entrada auxiliar. Ja sabeu que aquests amplificadors tenien dues entrades, mínim, no? Teníem entrades per als tocadiscos i entrada per a l'auxiliar. Nosaltres ara li diem, entrem per l'auxiliar. Seleccionem això i anem a l'ordinador i demanem que reprodueixi. Molt bé, com podeu veure ha funcionat a la primera. La meva mare Carme ho sabria connectar. Oi que sí, mama? O sigui, si no tingueu por, són 100 euros, també són diners,
però no hi ha marge de fer malbé res, d'acord? És una cosa que funciona a la primera. A més, també serveix per una altra cosa, que pot ser molt interessant per un altre àmbit. I és que molt sovint, segur que us passa a vosaltres, escoltem música davant de l'ordinador. Estem treballant i escoltem música mentre treballem, oi que sí? Doncs normalment agafem els cascos i el connectem a l'ordinador. I sí que escoltem música, però no l'estem escoltant de la millor manera possible, a nivell de qualitat. Per què? Doncs perquè els ordinadors, la part electrònica que dediquen al so, no estan prou desenvolupades. La seva finalitat, quan van dissenyar aquell trosset de circuit electrònic de so del portàtil, no és que tingués una qualitat de so d'alta fidelitat. Volien que sonés el so, però el seu objectiu no era la gran qualitat de so. Per tant, sí que escoltem música, però l'escoltem sense dinàmica, pobra, d'alguna manera empastada, no té brillo. Aleshores, si nosaltres som amants de la música i en realitat passem més hores escoltant música des de l'ordinador que no pas des del nostre equip de música analògic, potser està bé fer una petita inversió per, mentre estic escoltant música a l'ordinador, l'estic escoltant de la millor qualitat possible. I llavors, aquest dispositiu pot funcionar sense amplificador i connectant els cascos directament a la sortida de cascos que té. I com que té el potenciòmetre, puc manipular el volum directament des del dispositiu. Això és una gran comoditat. Jo, una altra de les coses que faig és el tinc a la tauleta de nit. I quan vaig a dormir m'agrada escoltar música amb cascos, d'acord? Però m'agrada escoltar-la bé. Així que connecto a aquest dispositiu, aquest DAC, al meu telèfon mòbil i els cascos a aquest dispositiu. Així que puc escoltar des de la tauleta de nit, amb els meus cascos bons, la millor música de la millor qualitat possible, estant estirat al llit. Això és la meva funcionalitat pròpia, que cadascú decideixi el que fa quan se'n va a dormir. Doncs res, aquesta ha sigut la introducció al món de la connexió dels dispositius digitals al món analògic vintage, que és un món ple d'oportunitats, d'opcions i de potencialitats d'escoltar la música amb la més alta comoditat d'internet i alhora amb la més alta qualitat amb els dispositius analògics vintage. Espero que us hagi interessat i ens veiem a la pròxima. Fins ara.